Dono la benvinguda com a Tecnocampus a aquesta trobada familiar. Dir-vos que també això es retransmet en directe a través de la web de Tecnocampus del canal que hem posat en marxa, con lo qual, és aquella de càmera que ens grava. Perfil bo? No, que ell sí les va dir. També dir-vos que a part de gravar, de transmetre en directe el diàleg, també això queda dintre de la nostra web de la unitat tecnodidàctica i s'aprofitarà per a sessions dels alumnes que fan semipresencials a la Universitat de Tecnocampus. És el que fa el nostre equip. Donar-vos la benvinguda, com he dit, a aquest diàleg. Avui tenim a dos emprenedors, podríem dir, socials, en un tema que és el crowdfunding i el diàleg emprenedors, del qual aquí tenim els participants en la primera edició, el Marc i Sabàtica, que van ser els primers que van inaugurar els diàlegs emprenedors a Tecnocampus. Avui tenim un format que és sempre un emprenedor resident al parc dialoga amb un emprenedor convidat. En aquest cas, emprenedor resident tenim a Joan Sala de l'empresa Verkami, que fa un any i mig que va constituir la seva empresa, que és un referent en el crowdfunding a nivell nacional, jo crec que és més conegut fora que dintre, no? I ell dialogarà amb Jim Banai, amb la seva empresa que és Tini. O sigui que avui parlarem de crowdfunding i emprenedors socials. Vosaltres. Jo el que volia fer-vos una mica, per si no ho sabeu, és una mica introduir-vos el que és el crowdfunding, o el que es pot dir això, el finançament col·lectiu. Nosaltres li diem micromecenatge perquè quan dediquem a coses culturals i creatives, doncs vam posar micromecenatge, no vam posar un projecte que no el vam presentar, però és que és una cosa que ara està molt en boga i a més que es pot aplicar a diferents camps. Els camps s'està aplicant ara, perquè ho veieu una mica. Això és Kickstarter, que és la pàgina que nosaltres vam descobrir als Estats Units, que és la que va començar tot això del crowdfunding cultural i que arrel d'això nosaltres ens va semblar interessant portar-ho aquí perquè només funcionava als Estats Units i havies de ser d'allà per poder presentar un projecte i tot això. I com que aquí no hi havia res, ni a Espanya ni enlloc, doncs d'aquí va sorgir la idea. Llavors nosaltres vam fer aquesta, que és Verkami, doncs ara hi ha més de 350 projectes finançats en aquest any i mig i han passat molts diners per aquí, tenim més de 40.000 usuaris que han donat diners, o sigui que ha sigut un creixement bastant espectacular per tot el temps que fa que funcionem. Llavors el que us volíem també és que per nosaltres i en molts camps el crowdfunding, com la gent ho entén només com aconseguir diners i per nosaltres ens sembla que és alguna cosa més que no aconseguir diners només, no? I per exemple amb la cosa creativa directament i amb coses com la que ell pot explicar després, coses més d'ONGs i de coses solidàries, doncs és molt important això, involucrar a la comunitat que tu tens al voltant en aquell projecte que estàs fent, tant si és un projecte creatiu com si és un projecte solidari, el que sigui. I és això, intentar que la gent participi del projecte, se'l senti seu, o sigui, no només doni diners, sinó que faci alguna cosa més i que se senti integrat en el projecte. Llavors el creador també ha d'intentar això, ha de fer un treball al voltant del seu projecte per saber-lo difondre, per involucrar la gent. O sigui, no és una cosa que perquè estigui funcionant per internet tu puguis penjar un projecte allà, sigui de la mena que sigui, i les coses ja funcionaran soles, sabeu que internet està ple de coses, i és molt important tota la feina que hi ha al darrere, que és el que nosaltres intentem explicar a la gent, que han de fer de difusió i de donar a conèixer el seu projecte, i de fer servir les xarxes socials, evidentment, però no només les xarxes socials d'internet, també funcionen les xarxes normals, la gent que coneixes, que et faci difusió del teu projecte, etc. I el que també és important és això, que hi ha unes eines, que són les plataformes, que es poden aplicar a diferents coses, com us he dit, però que això només és una eina i que el que fa la feina és el que penja el projecte, que l'ha de presentar bé, que l'ha de fer que sigui atractiu per la gent. En el nostre cas, que és crowdfunding cultural, doncs es donen coses a canvi, en les plataformes que es dediquen més a coses com el que fa en Gil, no es donen coses a canvi, sinó que és una aportació solidària, però en les nostres que es donen coses a canvi, doncs és important que la gent li donés alguna cosa interessant, perquè no només et vulgui ajudar, sinó que rebi alguna cosa a canvi interessant. Però en el nostre cas són coses una mica exclusives. La gent que fa un disc, doncs pot ser que el disc que tu rebràs després no serà el mateix que després es trobarà a la botiga, sinó que és una edició especial. O per exemple, si editen un llibre, doncs pot ser que tu surtis en els agraïments del llibre, que puguis tenir entrades per anar al backstage d'un concert, coses que no són habitualment, no pots aconseguir. O sigui, es tracta d'això, d'estimular que la gent dongui, i no només que et dongui, sinó que amb aquestes tècniques, amb les plataformes, el que s'intenta és això, que hi hagi alguna cosa més perquè la gent estigui estimulada. O sigui, no es tracta de que hi hagi,
imagineu que tu poses una guardiola en un lloc i la gent va tirant diners a dintre, no? No saps ni quants diners hi ha a dintre, ni quanta gent ha donat, ni què es faran amb aquests diners, no? Això no estimula gaire, diguem-ne, la gent, no? En canvi, si tu poses una plataforma com aquestes, tu saps quanta gent ha donat, saps quants diners s'han recollit, saps que si s'arriba a un límit doncs es podrà fer aquell projecte, saps què et donaran a canvi, doncs és un altre estímul per la gent de donar, perquè tu saps què està passant en cada moment, pots interactuar amb la persona perquè a través d'aquí doncs, tu pots fer preguntes a la persona que està fent el projecte o ell publicarà coses en el seu blog i tu li pots fer comentaris, és a dir que hi ha una relació entre els creadors i els usuaris de les plataformes que es crea també una mena de xarxa social entre ells. Llavors això és una mica que el canvi de la manera de finançar doncs, ha de ser un canvi també en la manera de plantejar els projectes i de com t'apropes tu a la gent per demanar-los el que els estàs demanant, que sigui per fer un disc o que sigui per una causa solidària o el que sigui. Llavors us poso uns quants exemples, perquè per exemple el crowdfunding ara que està de moda doncs es comença a aplicar coses com startups, per exemple, aquí això el CrowdAngel és una plataforma que va sortir aquí a Catalunya i que estan començant ara, i això és per començar a facilitar la feina dels CrowdAngels que vulguin invertir en coses, doncs ho poden fer a través de plataformes per internet. O això és Milano de Arena, que és una plataforma solidària però que funciona bàsicament igual, doncs tens un projecte, s'ha d'arribar a un límit, tu pots anar fent apostacions, saps quanta gent ha donat, etc. Aquesta és una de les primeres solidàries que hi va haver aquí a Espanya també. O Haz lo Posible és una també solidària que ha sortit fa menys, que està funcionant aquí a Espanya també. I això, doncs, als Estats Units està funcionant tant el crowdfunding, tant amb les coses solidàries com aquestes plataformes que us ensenyava, com a nivell d'això, dels crowdangels que poden començar a fer inversions, doncs que s'ha fet fins i tot la llei Jobs aquesta, que no fa gaire que es va acceptar al Congrés, i això és per recolzar i per facilitar que la gent pugui fer inversions a través de plataformes en projectes de startups, perquè abans hi havia unes lleis que ho prohibien, perquè si no tenies no sé quants diners, etc., no podies fer inversions així, sinó havia de ser a través de borsa, etc. Doncs ara han facilitat això perquè es pugui fer plataformes de crowdfunding. I això és una cosa que es diu Flutter, que ho he posat perquè també és una mena de crowdfunding, però que funciona diferent i és una mica per introduir el que fa ell, perquè és com una idea diferent que també utilitza una plataforma per internet per recollir petites quantitats de diners i per fer projectes. Això de Flutter funciona per exemple, tu entres en una pàgina d'internet, qualsevol, algú que té un blog o que té una pàgina que t'explica coses de cinema o el que sigui, llavors hi ha un botonet de Flutter i si tu t'interessa, doncs cliques allà. Llavors tu cada mes decideixes, per exemple, donar 10 euros al mes en coses d'aquestes. Llavors tu vas clicant les pàgines que t'agraden i al final de mes Flutter el que fa és repartir els teus 10 euros entre tots els clics que tu has fet. Com més clics tens a la teva pàgina, més diners et donen i el que tu has donat es reparteix entre tots els clics que tu has fet. O sigui, és una manera imaginativa també d'aplicar això del crowdfunding d'una altra manera i a través d'internet. I aquesta és la de Teaming, que és la que ens ha d'explicar ell, que també és una mica, també ha agafat una mica les idees aquestes del crowdfunding, però ho aplica una altra cosa i d'una altra manera, que això ho explicarà ell millor. Sí, bueno, gràcies. Ho explicaré molt ràpidament, com resum, perquè jo crec que com som un grup petit és interessant també tenir un espai per intercanviar opinions i preguntes, etc. A veure, una mica per explicar d'on ve la idea del Teaming, que ara és un portal en internet que es pot definir com a crowdfunding, però jo crec que és important també explicar una mica d'on ve aquest concepte. Simplement per entendre una mica millor com ha nascut el Teaming, que avui dia és una web, és una 2.0. El Teaming realment va néixer per una història personal, que alguns aquí que conec que ja coneixen la història, però fa 13 anys va néixer la meva filla, que tinc 2 filles, però la meva filla gran va néixer amb una greu malaltia, amb hidrocefàlia, i això realment ha canviat la meva vida completament i realment gràcies, entre cometes, a aquestes circumstàncies ha nascut el Teaming, perquè quan ella era molt petita i l'estaven tractant en petites ONGs, realment havia una mica un abans i un després del seu naixement, perquè la meva vida abans era, jo soc economista de formació, em movia
movia en multinacionals, tenia la meva empresa, també havia passat per una quiebra, que també és una cosa, no diria recomanable, però realment he après molt d'aquesta experiència. Però fins al moment que va néixer la meva filla amb aquesta malaltia, sincerament mai havia pensat en ajudar als altres, no? El món era més aviat jo mateix, tens una altra edat i tens altres objectius, però mai sabia res d'aquest món solidari, no? Per aquesta circumstància, realment, en la pràctica, de sobte vaig descobrir el tercer sector, les ONGs, les fundacions, i realment m'impactava conèixer la gent, amb quina actitud treballen, amb passió, amb amor, cosa que realment jo no havia vist mai en les meves feines, en les multinacionals. Però també veia l'altra part, que una cosa que tots sabem, que hi ha moltes bones idees i molts bons projectes, però falta recursos, falta recursos sobretot econòmics. I parlo de l'any 2000-2001, i ara en aquests temps de crisi és molt pitjor per a les ONGs. Llavors, arrel d'aquesta experiència, jo tenia ganes de canviar la meva vida, dedicar una part del meu temps a crear alguna cosa, sense saber el que seria, que podria generar fons per a tots aquests projectes socials. Llavors, en un principi, el que intentava era el fundraising, captar fons, diguéssim, de la manera clàssica, i això era amb un grup de pares per a una petita ONG on tractava la meva filla, contactar amb una empresa, parlar amb una persona, presentar un projecte i demanar una quantitat, tipus 5.000, 10.000 euros, i això es fa, i cada vegada amb menys èxit, perquè les empreses tampoc ja tenen pressupost per a fer aquestes donacions. Però realment fa 10 anys ja vaig veure que era realment molt difícil aconseguir els fons d'aquesta manera, ad hoc amb una persona i de golpe, de sobte, una quantitat gran. Arrel d'aquesta experiència, realment jo pensava, mira, puc girar la truita, no sé si això es pot dir, que jo soc holandès, per això porto 15 anys aquí, a vegades me diuen que parlo com el Cruyff, que sempre intento parlar millor que ell. Sí, que és fàcil, que no és un repte molt difícil, però bé, si a vegades dic una paraula una mica estranya, doncs tinc una bona excusa. No, però el que volia dir és que realment jo, arrel d'aquesta experiència, jo pensava, mira, puc girar la truita i en lloc de demanar una quantitat fixa a les empreses, el que faig és demanar un treball en equip. I d'allà ve el nom teaming, jo amb els noms no soc molt creatiu, jo pensava, mira, tens mercado, marketing, i tens equipo, teaming. Allà arriba, diguéssim, la meva creativitat. Perquè jo pensava que, insisteixo, primer, diguéssim, offline, en les empreses, a través de les nòmines, i després ja parlarem d'empresa teaming avui dia, que ja és el 2.0, però jo pensava, ha de ser possible que en una organització la gent que vulgui voluntàriament donar només 1 euro al mes de la seva nòmina, jo crec que estem tots d'acord que 1 euro al mes és el mateix que res, que és una quantitat simbòlica, que la gent firmi una vegada l'autorització de treure aquest euro de la nòmina, aquests euros s'aparca, diguéssim, en una compta interna de la mateixa empresa, és a dir, jo no toco res, només difonc la idea, i per altra banda pensava que ha de ser possible que entre els participants de baix cap a dalt, la gent que vulgui proposar projectes a qui destinar aquests fons i després de 6 mesos o un any es tria democràticament a qui destinar aquests fons. D'aquesta manera realment va néixer la idea teaming, que jo crec que la frase que més he repetit en les meves presentacions o entrevistes en els últims 10 anys era explicar el que el teaming no era. És a dir, jo sempre diria que el teaming és una idea, que no és una ONG, que no és una empresa, que no té número de compte, que no té empleats, no té oficines, és una idea. Aquesta senzilla idea, insisteixo, sempre basat en el mateix. Aquí som tots iguals, la quantitat està limitada, aquí l'únic que pots fer és donar 1 euro per persona al mes, es repeteix cada mes a través de la nòmina i realment treballant en equip, unir els empleats, es tria un projecte social. Doncs aquesta senzilla idea avui dia s'ha convertit realment en un moviment. Haig de dir que la primera fase era molt difícil arrencar la idea perquè hi havia molta desconfiança, sobretot quan expliques que mira, això és una idea, no faig a canvi de res perquè tinc un motiu personal, doncs la gent me preguntava realment, tu què guanyes amb això i d'on està el truco, és el típic, i jo segurament abans de naixement de la meva filla hagués preguntat el mateix, perquè per això sempre explico d'on ve la idea, de què ha passat amb la meva filla gran, però realment no havia manera d'arrencar-ho. Jo recordo molt bé que hi havia una web estàtica, on jo realment una web molt casolà, on jo explicava el teaming més o menys, i d'alguna manera, d'una manera igual una mica innocent, jo pensava, ara ja hi ha centenars de persones visitant la meva web,
I la primera vegada que podia veure les estadístiques era una mica xocant, que només havia 4 visites. Només sabent que una visita era jo mateix i l'altra era la meva dona i tots que s'havien equivocat. Jo era una mica la realitat del teaming, però per resumir aquesta part, perquè si no m'enrotllo molt, és una mica per situar-vos. Jo sí que he comprovat que quan tens un somni de veritat i ho creus de cor, aunque sigui o sembli missió impossible, al final passen coses que són quasi petits milagres, però passen. I després, si hi ha temps, podem parlar d'algunes anècdotes o exemples, però realment ha canviat molt aquesta fase tan difícil d'arrencar el teaming. Quan vaig conèixer el Frank Rijkaard, l'exentrenador del Barça, és que a vegades ho dic en holandès, el Rijkaard, i la gent em diu aquest qui és, i llavors dic no, el Rijkaard, aquest sí que és. Però ja sabeu, l'exentrenador del Barça, que ha estat 5 temporades allà, jo treballava per ell i per la seva família com a assistent personal, perquè el teaming, clar, sempre ho tenia que combinar amb una feina, perquè a vegades la gent me preguntava, que sona molt bé, però tu de què vius, no? I això com funciona? Doncs ho combinava amb feines. Jo era el seu assistent personal i quan Frank realment va escoltar sobre el teaming com idea, ha dit, aquesta idea m'encanta, perquè aquí no fa falta invertir, aquí el que més necessites és difusió, és confiança, i jo et puc ajudar amb el nom, amb la meva imatge. I clar, jo deia, mira, quan comencem, això és un regal del cel que va caure i realment ja sabeu com funcionen aquestes coses, que la idea teaming no ha canviat mai, però expliques exactament el mateix en la sala de premsa de Camp Nou amb Frank al costat i de sobte va aparèixer la premsa editorial per escriure un llibre. I era com era un extrem a l'altre, de sobte era un creixement molt fort en Europa, Llatinoamèrica. El teaming avui dia, diguéssim, offline, a les empreses, està una mica fora de control. És una cosa que realment sempre volia, perquè jo crec que quan ho deixes lliure i una cosa és molt transparent i és democràtic i és voluntari, doncs justament quan tu no poses cap limitació, la idea creix, i és més, els usuaris realment milloren aquesta idea. Alguna vegada hi havia una periodista que me va preguntar si no tinc por que me roben aquesta idea. I jo deia, no, és que jo vull que tothom me robi la idea, perquè és una idea per ajudar. I aquesta part, alguns que me coneixen ho saben, que si ningú me parla jo segueixo aquí per 4 hores més, però tampoc és la idea. Però realment és una mica com a introducció de com va néixer el teaming, realment com concepte, i hem vist que realment té molt sentit quan limites la quantitat, el que he dit abans, perquè quan deixes la quantitat obert, això pot generar una mica de confusió, perquè també, ara parlarem de la part d'internet, però hi ha moltes plataformes o molts projectes on tu pots donar el que vulguis, però pot generar una mica la sensació que si dono 2 euros és poc i si dono 50 es nota la diferència a la butxaca, però si dius no, aquí l'únic que pots fer és donar 1 euro per persona al mes, doncs limites això, limites aquesta possible dubte i és més fàcil de participar. A les empreses també hem vist, hi havia un estudi fa 2 anys de la Universitat de Barcelona, un estudi molt interessant sobre més de 1.000 empreses avui dia que estan fent el teaming, repartit per 40 països, que estan generant més de 200.000 euros al mes i realment només creix. Hi havia una dada que era molt interessant perquè resultava que més d'un 70% de la gent que avui dia participa en el teaming a les empreses són persones que han confirmat que abans no feia res a nivell solidari. Abans no eren socis d'una fundació o no eren voluntari, i això demostra que quan realment, no sé com dir-ho, ho poses en bandeja i ho poses fàcil i la gent només ha de confirmar una vegada, la gent no és tan dolenta com a vegades pensem, que mira com està el món i ningú fa res. Jo crec que tothom vol un món millor, tothom vol ajudar, però moltes vegades no sabem com i on començar. I quan realment fas una cosa molt fàcil, doncs la gent realment canvia inclús l'actitud. Tu has dit abans una cosa molt interessant i molt important, que realment la part econòmica, la part monetària, igual no és el més important, perquè jo he vist molts exemples en empreses on directors de recursos humans m'han confirmat que realment el més important ha sigut el treball en equip, la unió, que gràcies al teaming els empleats han conegut una ONG que estaven en el mateix barri, que ningú coneixia, s'han visitat tots, i això també canvia molt el xip de les persones, i ja és un debat de responsabilitat social corporativa, que avui tampoc és la idea, però realment, quasi d'accident i quasi sense voler, el teaming s'ha convertit en alguna més que només generar fons per a ONGs o per a fundacions.
inclús s'ha convertit una mica en un mètode per a medir si la teva empresa realment és capaç de treballar en equip, no? Perquè hi ha moltes organitzacions que fan el teaming sense problema i són empreses que tenen bona comunicació interna, molt poca burocràcia, poca distància entre direcció i empleats, i allí funciona bé el teaming i funciona bé quasi tot, inclús en temps de crisi, no? Però també he vist casos contraris, on una persona volia moure el teaming amb els seus companys, perquè el teaming és un projecte de les persones, però per els mateixos motius, però diguéssim al revés, molta burocràcia, mal rotllo, mal ambient, molta distància entre direcció i empleats, doncs no funcionava el teaming. I analitzant aquestes empreses realment no funcionava res, no? I ja no és casualitat, perquè és bastant lògic. Si jo soc responsable d'un departament o d'una organització i una cosa tan senzilla com el teaming, que és algo solidari, transparent, simbòlic, si això no és possible de moure en la teva empresa, doncs llavors tens un problema, no? Perquè llavors com mouràs o com comunicaràs internament temes més complexes, no? Però bé, això era una mica el teaming a les organitzacions. Realment el que ha passat en els últims 10 anys havia cada vegada més demanda, per dir-ho així, de gent fora de les empreses per aplicar el teaming ja no per la nòmina, però per el número de banc o per una targeta de crèdit, no? Havia cada vegada més preguntes d'estudiants que deien nos encanta el teaming, però volem fer això amb un grup d'amics, però clar, no tenim una nòmina en comú, ni com podríem fer això, no? Cada vegada més gent inclús que deien a nivell petit que volia fer teaming en una família, que és preciós, que és fantàstic, però clar, és molt difícil de gestionar-ho quan no tens aquesta nòmina en comú, no? Aquesta demanda, i cada vegada havia més variants també del teaming en altres col·lectius, en penyes de clubs de futbol, clubs esportius de bar, hi havia cada vegada més gent que aplicava el teaming i inclús havia variants que jo mateix no havia pensat mai, no? Sempre no oblidaré mai que havia una vegada una dona que me va trucar y ha dicho, he elegit sobre el teaming y me encanta la idea, pero vería textualmente, en mi empresa somos 3 y encima nos llevamos mal, ¿no? Aquí el teaming es complicado y yo estaba de acuerdo, pero me ha dit, no, és que jo soc president d'una penya barcelonista i som 1.200 socis, paguem una quota mensual i me preguntava si també es pot dir teaming, si aquests socis que volen voluntàriament pugen la quota amb €1 al mes, ho posen en una compta interna de l'associació, trien un projecte social i jo he dit, home, clar que sí, perquè el teaming tothom ho pot aplicar. De fet, el teaming no és cap invent nou, perquè a vegades hi ha gent que em diuen mira, aquest concepte em sona de fa 30 anys en el col·legi que fèiem alguna cosa semblant, amb una variola i amb unes pessetes per a un nen que tenia problemes, i jo sóc el primer en dir que no, el teaming no és cap invent nou. L'únic que he intentat fer és unificar, simplificar aquests conceptes que existeixen ja de tota la vida, donar un nom, una marca, per dir-ho així, i difondre aquesta idea. Jo crec que el teaming demostra una mica que no fa falta reinventar la roda per a realment generar canvis. A vegades jo crec que les solucions i la innovació està més a prop que ens podem imaginar. Però bé, el teaming online va néixer una mica per aquesta demanda de gent que me preguntava cada vegada més com podem fer el teaming fora de les empreses. També hi havia molts companys que deien mira, nosaltres ja volem fer teaming, ja ens hem apuntat entre nosaltres, de la mateixa manera que hi ha fores de futbol i la gent s'organitza, però a vegades hi havia gent de dalt de l'organització que ho han prohibit, que han dit no, en el temps de l'empresa no es pot fer teaming, aquestes coses han passat, són coses petites, és una minoria però coses que han passat, doncs hi havia molts motius per pensar en un concepte, de portar aquest concepte al món d'internet, al món virtual. Doncs jo tenia la sort de començar a treballar en Grup Intercom, que és un grup líder en internet, que és més conegut per marques com Infojobs, Softonic, Magister i més portals líders en internet que han nascut en aquest grup, que és avui dia una empresa amb més de 1.000 empleats. Jo treballo en aquest grup com a responsable de temes socials i amb el president d'aquesta empresa, junts amb l'empresa Everis, que és una consultora que també coneixeu segurament, que estan molt especialitzats en temes de banca online i entre aquests dos partners hem arribat a la conclusió que té sentit construir una plataforma, que és el teaming que ara puc ensenyar 2 o 3 exemples, que és exactament el mateix concepte, però ja en internet, amb la gran diferència que tu pots fer teaming amb els teus amics, però ja a través del compte corrent o a través d'una targeta de crèdit i en el futur inclús a través del PayPal. Perquè hi ha exemples, i ara podem mirar uns quants, ara ja
acabo aquesta part i després ja podem fer una mica el debat, però pensant en exemples, té molt sentit que una persona amb 100 amics en Facebook ja és un grup, ja és un col·lectiu, ja estan junts, ja estan en una xarxa social. Si aquests que ja es coneixen entre ells creen un grup teaming i tots aquests paguen €1 al mes a través del compte corrent o una targeta de crèdit, que és el mateix concepte, doncs ja són €100 al mes que entre aquest grup, que hi ha un punt de confiança perquè la gent es coneix entre ells, es pot destinar a qualsevol projecte social. Això era ja una idea que teníem abans de desenvolupar aquesta plataforma. Una altra idea era sobretot les ONGs, que també tenen una situació que tenen cada vegada menys subvencions, que també per la crisi les subvencions han baixat i jo crec que no tornaran mai més. Les donacions grans de les empreses tampoc ja estan. O sigui, les ONGs també s'han de buscar una mica de vida i han de buscar altres formes per sobreviure o per desenvolupar els seus projectes. Doncs les ONGs també me deien cada vegada més, imagina't que nosaltres podem crear un grup teaming on invitem seguidors que tenim a Facebook, que no és el mateix que tenen socis que paguen un 20 o 25 euros al mes, però clar, hi ha ONGs que tenen milers i milers de seguidors a Facebook, gent que ha dit un me gusta i són seguidors, i això és com un mercat nou, per parlar així, que una part d'aquesta gent fàcilment entraria en un grup teaming per dir jo vull donar €1 al mes de la meva compte corrents a aquest grup. Inclús després podem pensar en exemples molt mediàtics, que el Barça, i això és un exemple real, que molt aviat ells ja crearan el seu grup, el Futbol Barcelona, amb jugadors, per fer alguna cosa una mica més mediàtic, de més difusió, per demostrar que fins això és possible, que el Barça té, em sembla que 30 milions de seguidors a Facebook, que és uns quants més que tinc jo, i clar, és quasi matemàtic que 1% o menys d'aquests milions de seguidors s'apunten en un grup del Barça perquè el Barça ho diu, o perquè Messi ho diu, perquè funciona així, sense saber el que és, doncs si en Messi ho diu, doncs mira, m'apunto. I clar, pensant en el teaming online, el concepte és el mateix, però realment no té límit. I aquí també, per deixar una mica o explicar millor el que és el teaming avui dia en internet, les diferències amb altres plataformes, que existeixen moltes, als Estats Units hi ha Facebook Causes, que és el més gran realment, hi ha moltes plataformes on tu pots donar una quantitat en projecte social, qualsevol quantitat, una vegada, a través d'un PayPal o hi ha diferents mètodes de pago, i normalment també hi ha una comissió que al final has de pagar. I aquí hem vist que som bastant diferents en 3 punts. La primera és que aquí la quantitat està limitada, és a dir, €1 per persona al mes, és l'únic que es pot fer en el teaming online. A vegades hi ha gent que em diu, no, si deixes la quantitat oberta es pot aconseguir molt més. I sempre diem, per això hi ha moltes altres plataformes i crec que és molt important el foc, és a dir, no, nosaltres l'únic que fem, perquè ja hem vist en els últims 10 anys que això funcionava molt bé a les empreses, és limitar la quantitat. És una mica com el Twitter, és limitar els caràcters, és a dir, quan limites les coses, realment a vegades funciona millor. Això és la primera diferència comparat amb altres plataformes. La segona, que sigui automàtic cada mes, que una vegada que t'apuntes en un grup teaming, a partir d'ahir quasi t'olvides, però que fins al moment que no el donis de baixa, aquest euro es treu cada mes automàticament de la teva compta o la teva targeta de crèdit. I la tercera, que això ha sigut el més difícil, que sigui gratis, que no hi ha comissions, que tenim, ara hi ha acords amb diferents bancs, perquè això també és el típic, que en un principi és un marató, visites a tots i quasi és missió impossible i tots et diuen que no, fins el primer diu que sí, i estàs online i de sobte ara hi ha cua de bancs que volen fer el mateix. Però que ja tenim acords amb bancs que realment assumeixen la part de les comissions i això significa que el teaming online, aquest concepte, i ara podem veure 2 o 3 exemples, és completament gratis, perquè clar, no pot ser que una persona amb 100 amics a Facebook que generen €100 al mes, que d'aquests 100 € al mes es treu 10 o 12 cèntims de comissió. Això ja és una cosa que perds diners i transparència. No sé, si ensenyo 2 exemples ràpidament per ensenyar una mica com funciona el teaming, doncs està aquesta web, que és el teaming.net. Això hem començat fa 3 mesos, ara ja hem sortit de la beta. Això també em crida l'atenció, que encara no hem fet soroll, ara ja tenim 268 grups, aquest matí era 262 em sembla, o sigui que això creix cada dia. I és una mica per situar-nos en els últims 10 anys, tenim comprovat que hi ha més de 1.000 empreses que fan teaming, però això ha costat 10 anys, molts viatges i moltes presentacions i moltes reunions,
I aquí en internet hem vist, mira, hem començat amb la versió beta, que de moment només funciona a Espanya, que és una mica el nostre mercat de prova, i realment sense fer res, sense fer soroll, perquè la gent ho mou. Ja tenim 268 grups, i molts grups petits, però també grups que veieu aquí, que és un grup que ja no és per a una ONG, però que és per a un nen que té una malaltia, que ja té un amic del seu pare que ha creat aquest grup, que és aquest home. Aquí el punt de confiança és molt important, perquè és aquest amic d'aquest pare que crea aquest grup, invita amics, familiars, gent del col·legi, professors, o sigui, gent que coneix aquest nen, gent del poble, també era un tema bastant més mediàtic, que sortia bastant en la premsa, però realment aquest grup Teaming, i això ja és real, en un par de setmanes ja s'han apuntat 640 persones que s'han registrat, que han deixat el seu número de compte, que no és el mateix, clar, és una certa barrera, no és el mateix registrat a Facebook, deixes un e-mail i està, o deixar realment el teu DNI i el teu número de compte, però aquí, òbviament, 640 persones que han fet això, i això ja genera 640 euros al mes. I el teaming, realment, el que passa és que una vegada que està en marxa només pot créixer. Això he vist en les empreses, que una vegada que el teaming arrencava, que a vegades no era fàcil, doncs només podia créixer. I aquí veiem el mateix, perquè fa uns dies jo estava parlant precisament amb el teaming manager d'aquest grup, el Jordi, i clar, aquí veus tots els teamers, hi ha un foro, o sigui que és una mica les coses bàsiques d'una xarxa social, però aquí l'important és que la gent està unida sempre per el mateix, posar un euro proporcional més a una causa social. Doncs jo parlava amb el Jordi, que ja m'ha dit que l'han operat a Boston, que està bastant millor, i ha dit que quan ell surti d'aquesta malaltia, que esperem que passi ràpid, lògicament ells són els primers motivats per seguir amb aquest grup, els pares d'aquest nen per dir, mira, ara volem seguir fent teaming per a un altre nen o per a una fundació que hem conegut. O sigui, el maco del teaming, perquè és simbòlic, és que una vegada que realment ha nascut el grup, només pot créixer. I aquí és qüestió d'entrar a la web i podeu veure exemples tranquil·lament, perquè si no també ja estic aquí robant molt del temps de tota la sessió, però també hi ha exemples, i aquí veiem una petita ONG que jo personalment no conec, o sigui, jo no soc ningú per dir si aquesta ONG és bo o dolenta, perquè a vegades hi ha gent que diuen com verifiques i com poses el sello, ja lògicament només faltaria, si algú vol crear un grup per financiar terrorisme, lògicament tenim molts sistemes per a controls i això no és possible, però aquesta petita ONG, que em sembla que són de Sevilla o són del sur, clar, tenen molts amics i tenen gent a Facebook i tenen familiars, ells han creat aquest grup, ho han compartit a Facebook, i gent que ells coneixen, doncs mira, ara hi ha 68 que s'han apuntat, que sembla poc, que són 68 euros al mes, que per projectes d'Etiòpia és bastant, però aquí és una mica com ha començat el Facebook. Jo crec que tots hem viscut aquesta situació, que quan va néixer el Facebook, que primer era una mica com, ui, això què és? I ara demà no m'has avisat, i ara tinc 15 amics, i això era molt a poc, i ara qualsevol persona té 500 amics i 1.000 amics, i això és una cosa, és qüestió de temps. I aquí veiem una mica el mateix, que una ONG que comença amb el seu grup, és qüestió de començar, i poses el teu link a la teva web i comparteixes a Facebook, i això creix automàticament. Doncs això és una mica on estem amb el teaming ara. Jo personalment en setembre m'aniré amb la meva família a Estats Units, a San Francisco, perquè allà també hem vist una gran oportunitat d'un inversor social que també creu molt en aquest concepte, precisament perquè també hem vist que és diferent comparat amb altres plataformes, i realment financia el desenvolupament del teaming online en Estats Units. I ahí aniré també per arrencar-ho, per estar allà. I això és també un canvi bastant gran, perquè l'equip que està treballant entre el grup Intercom i Everest lògicament està aquí, però allí tenim un gerent molt bo que porta el dia a dia, que és una cosa que jo ni faig bé ni m'ho passo bé, i ja prefereixo anar als Estats Units per contagiar la gent una mica del teaming. Però això és una mica com ha nascut l'AEREA, que jo crec que és important compartir, d'entendre una mica d'on venen les idees. En el meu cas és un cliché, que la crisi se converteix en una oportunitat, però en el meu cas realment és així, perquè el naixement de la meva filla, que lògicament és un problema gran a la família,
però m'atreveixo a dir que ara soc bastant més feliç que abans de ser el naixement i està greument afectada, no? Ara té 13 anys i bueno, no camina, té el nivell mental d'un bebè, s'ha quedat sorda. I clar, si ho expliques sí sona horrible, però jo crec que, bueno, gràcies, entre cometes, a la seva circumstància ha nascut el teaming i també personalment aprenc molt d'ella i de tota la família. Això és un altre discurs, potser per una altra dia, perquè jo és un debat més espiritual, però d'això també puc parlar hores i hores. Però realment, tornant al tema d'avui, el que és el crowdfunding, doncs el teaming quasi ha nascut així d'accident i ara ja estem en el món online. Jo no soc cap expert en internet, que això també em fa gràcia perquè treballo en un grup Entrecom que tots són experts i gent molt jove, jo soc quasi l'abuelo de l'empresa, d'internet no sé res, però també t'adones que realment no fa falta ser tampoc un gran expert en internet. Jo crec que el més important per a aquest tipus de projectes, i crec que en el teu cas és el mateix, és el concepte. El concepte és tenir clar la visió, la foto, com a usuari, i després ja tens els teus tècnics i gent de producte que saben convertir això en algo útil. Però bueno, això és una mica el teaming fins al dia d'avui. Però bueno, a nivell personal el teaming per mi ha sigut els últims 10 anys i seran els propers 30 anys perquè s'ha convertit, com us podeu imaginar, en la meva passió i això és realment una sort, poder dedicar-te a una cosa així. No sé, si això és una mica... Jo tenia unes quantes preguntes aquí. Una de les coses ja ho has dit abans, i és que jo penso que és molt interessant això, que sigui alguna cosa més que aconseguir diners per una causa. O sigui, que hi ha aquest canvi en el grup que està fent això, perquè això ho has vist tu, però nosaltres també ho veiem amb coses que són com la gent que està al voltant d'un cantant o d'un escriptor o d'això, i que ho diuen, em fa il·lusió, no? Haver donat aquell, sabia que amb els meus diners aquest ha pogut fer aquesta cosa que potser no hagués pogut fer, perquè bé, sí que hi ha gent famosa que potser podria fer coses d'altres maneres, però hi ha gent que té uns quants amics, jo què sé, perquè a vegades amb 30, 40, 60 amics fan un disc o fan un llibre, no? I aquestes 30, 40, 60 persones se senten molt més part d'allò, o sigui que és tan important aquesta part, no? Sí, y no, totalmente de acuerdo. Y también lo que he visto aquí, y ya lo estoy viendo aquí también en la aventura online, es que un proyecto así es como un imán, ¿no? Que no sé cómo dir-ho, que atrae a gent que tenen alguna cosa en comú, no? I això l'he vist en els últims 10 anys, que clar, la idea ha nascut d'aquesta manera, però gràcies a aquesta idea, clar, he conegut a gent que ara quasi tots són amics, i aquí dona igual, si són presidents de multinacionals o deportistes o becaris, perquè és gent que tenen alguna cosa en comú, que creuen en aquest tipus de projectes i es mouen per a aquest tipus de projectes, no? I això es veu també en aquest tipus de grups, que hi ha els foros, i clar, els foros són públics, el team manager també no pot tenir privat si vol, però visites un par de foros d'aquest tipus de grups i realment t'emociona, perquè ahí està el valor, perquè d'una xarxa social on la gent saben entre ells que estan units per aquest senzill i més. L'altre dia jo estava amb un amic meu, que té la meva edat, jo tinc 45 anys i ell té un fill de 18, i aquest fill, nen, per mi ja són gent molt jove, i aquest nen estava quasi excitat perquè estava compartint una foto en una pizza en Twitter amb 300 amics, i ahir jo me perdo. És una cosa que, algo habrá que això té tant d'èxit, i la gent fent comentaris sobre la foto de la pizza i tal, i ahir sí que comentava amb el meu amic, és a dir, el seu pare, i jo li dic, clar, on jo veig més sentit és que aquests 300 amics donen un euro al mes per realment un projecte social al seu barri. A veure, tot val, i tot, no sé que tampoc és cap crítica, però per mi personalment és una mica donar un sentit a el que avui dia són les xarxes socials, perquè també això ja també és un altre debat, però ja sabem com funciona, que la gent s'uneix fàcilment en debats sobre Belén Esteban o el Barça-Madrid, i per aquest tipus de projectes és molt més difícil unir a les persones. Però això és l'autèntic repte i això és una mica ja un tema de com està el món. Sí, una mica també, encara que ho facis en xarxa social, diguem, per internet, això, el que hem dit nosaltres, per exemple, és que també hi ha un món 0.0 que també segueix funcionant i que potser que hi ha gent que diu, al final ho farem tot per internet i no farem... No, el que fa és una mica el contrari, que gent que potser no s'haguessin posat en contacte d'una altra manera, gràcies a això es posen en contacte i llavors igual es troben i fan xerrades o fan una presentació. Totalment. Jo crec que això és molt important, perquè sobretot en el món d'internet i el Club Entrecom i molts companys, que és lògic que fan la seva feina, però dic, no, ara també totes les empreses que ja estan fent teaming ho hem de portar a aquest portal, perquè tot ha de ser ja online.
i hem vist que no, que avui dia inclús hi ha moltes empreses que diuen que veiem aquest punt de treball en equip, que és un tema inclús de RSC, on l'empleat està implicat, que pot triar el projecte, i ho volem fer d'aquesta manera. I això és una cosa afegida, que ara, gràcies al teaming online, també hi ha famílies que ho poden fer, que abans no era possible. Però a vegades ho veig una mica com, no sé, una comparació una mica absurda, però el màrqueting és una cosa així molt global, i després tens el màrqueting, tens 1000 variants, el màrqueting online, el màrqueting social, i amb el teaming veig una mica el mateix. El teaming és un concepte, com he dit abans, que no és cap invent, però és una manera d'explicar el que és per mi microdonacions en equip, perquè això és bàsicament el que és el teaming, i això es pot fer offline, online, ad hoc. Ahir, per exemple, estàvem amb gent de l'Ajuntament de Barcelona, que ells tenen una idea de fer un teaming amb les entrades de grans events, de fer, que això són conceptes que en Argentina jo ja he vist, també això inspira a proposar això a altres persones, i l'Ajuntament ha vist aquesta oportunitat que per a clubs o per a events on la gent simplement poden comprar una entrada normal o una entrada teaming. On l'entrada teaming val €1 més i tu pots triar, és voluntari, i ells proposen un par de projectes, tu pots entrar en una web, pots votar, i clar, són conceptes i variants que jo mateix no havia pensat mai, però d'alguna manera el teaming ha inspirat a aquesta gent d'oferir aquest variant de teaming, que em sembla perfecte. Ahir ho estava parlant i ahir sí que crec que és important aquest tema que és voluntari, perquè clar, ells ofereixen en aquest sentit, no sé quan serà el primer event, però una entrada normal o una entrada teaming i tu pots triar. A vegades hi ha gent que me diuen, també he vist en un restaurant que et posen ja €1 a la factura, a la compta o en un hotel, y posan, no sé, colaboramos con UNICEF y diuen, si usted no está de acuerdo, puede ir a la recepción y lo quitamos, ¿no? Això per mi personalment és un anti-teaming, és quasi un xantatge, és una mica com, bueno, aquí ja està posat i si vostè vol quedar ridícul és una mica extrem, però jo crec que el teaming per mi el que és sagrat, que sigui voluntari, que ets tu que et tries, que no és cap obligació, que sigui una quantitat simbòlica, i el punt que és democràtic, que jo crec que això li agrada molt a la gent, sobretot en empreses també, que això és un debat així de RSC, hi ha molts exemples que, segons els experts de la RSC, que són, diguéssim, els exemples dolents, on des de molt a dalt la direcció decideix col·laborar amb, no sé, és un dir, UNICEF, fan una donació i posen el logo a la web i ja està. A veure, UNICEF, tot suma i tot està bé, però l'empleat en aquesta empresa no se sent identificat, i el teaming és realment una mica el concepte al revés, de dir, mira, és de baix cap a dalt, la gent que vulgui poden proposar projectes, i això també ahir la gent se sent més implicat. No sé, potser no és el teu camp, diguem, però això d'aplicar, conceptes una mica empresarials o d'emprenedoria a coses socials com aquesta, és que està bé, perquè moltes vegades la gent d'ONGs, això té molt bona voluntat, però potser no tenen aquesta capacitat d'organitzar o de donar a conèixer o d'utilitzar tecnologia. Tu ho has fet des d'aquest punt de vista, més del teu punt de vista empresarial que tenies abans, fent això o no? Em sembla que no té res a veure. No, jo crec que al final és una cadena i al final tot està connectat, perquè les empreses són persones, les ONGs són persones. Sí que és cert que hi ha una certa evolució, el fet del teaming online, que ara moltes ONGs estan començant amb el seu perfil a Facebook o comencen a poc, i ara, no sé, en els últims 3 mesos, 2 vegades que he estat a San Francisco i he conegut moltes ONGs, inclús les petites ONGs, quasi tots tenen un community manager i tots tenen, no sé, que el primer que tenen és un responsable per moure el seu projecte per les xarxes socials. El tenen ja abans que un responsable de màrqueting o un comptable, i això arribarà aquí, estic completament convençut. El tema de temes socials a l'empresa també, jo crec que, no estic dient el que és bo o el que és dolent, però és una realitat, que hi estem bastant lluny de jo crec el que ha de ser per a bé dels projectes, perquè això és un debat bastant complicat. L'altre dia també la gent me pregunta, hi havia un debat així amb un periodista també que me va preguntar la meva opinió sobre el famós exemple de Bill Gates, que té molts diners, també té una fundació gran, segueix tenint molts diners i sempre aquest debat si això és bo, si una persona així ho fa per a la seva imatge o per a guanyar més diners, i això era una mica, una opinió personal. Jo no conec el Bill Gates i personalment crec que no ho fa per a la seva imatge, però posem que ho fa, diguéssim que sí, que ho fa únicament per a la seva imatge i per a guanyar més diners.
Jo crec que encara així, que jo crec que gràcies a aquesta necessitat de crear una millor imatge, doncs gràcies a això avui dia hi ha milions de nens a través d'una fundació que ha rebut una vacuna que abans no tenia. I jo crec que aquests nens o aquestes ONGs les dona igual quin és el motiu de l'empresa o de l'inversor o de la persona que dona. O sigui, jo crec que el teaming també, per mi l'únic que realment importa és que això genera ajuda i que tot suma i que tot val. I després hi ha altre debat de temes d'ètica, temes d'empresa. Jo l'he vist molt en la meva època al Futbol Club Barcelona, lògicament hi he conegut alguns jugadors i ahir he après que al final l'important és quedar-te amb la part positiva. Això és una mica en general. Abans del naixement de la meva filla jo era el primer en jutjar, en opinar, i jo no feia res. I al final jo he vist que tot suma i realment tot està bé. Qualsevol persona que pot ajudar suma i està bé. Després ho pot criticar, però que una persona pot fer més, doncs mira, jo crec que és una mica, suena així filosòfic, però canviar el món és començar amb tu mateix. Jo crec que per mi és el missatge del teaming també. És aquest senzill però més i un grup que tu pots crear en el teaming és començar amb tu mateix i amb això realment ja canvies una mica el món. Ja per ahí habrá temps per opinar i jutjar. Les meves respostes són una mica llargues. Jo trobo molt la primera felicitats perquè, uau, quin projecte, és espectacular. I m'agrada molt, em queda molt l'atenció quan vas començar, és a dir, estàs ja amb tot el món online, però quan estaves picant portes a les empreses, doncs aquesta capacitat transformadora que pot tenir aquest concepte dins d'una empresa. És a dir, com a termòmetre de realment quin tipus d'energia s'hi transpira de dintre, fins a quin punt la gent està en disposició de col·laborar, no col·laborar amb un treballador, però col·laborar entre ells mateixos, que és el que estàs jutjant al final, a través de proposar això. Ostres, em sembla super revolucionari, si vol dir així. Com a quasi que hauria de ser com un test de salut empresarial que es podria fer qualsevol empresa i darrere teu potser hi podrien venir inclús empreses que si tu vas a fer el test he de veure de quin menges, no? És a dir, potser aquells pensàvem això, no sé, o potser altres, no? I més en temes de... Potser aquells vindria des d'un punt de vista més tècnic, però hi ha coses més d'ànima, si vol dir d'empresa, i les persones que estan darrere de l'empresa que poden venir tot tipus de persones a treballar-ho. Però ostres, dir, mira, fes el test, tens una empresa que realment la gent està, que es donen l'esquena uns als altres i aquí no toca. I com a guspira per encendre això, només la idea tan simple, senzilla com un euro, sembla espectacular. Gràcies. I també és interessant perquè abans quan estava parlant de l'estudi que ha fet la Universitat de Barcelona, això és un estudi de la Facultat de Psicologia Social i això era, abans quasi d'accident perquè clar, jo estava parlant del teaming i explicant el teaming a tothom, però a la pràctica estava quasi descobrint que hi havia aquests casos d'empreses que ho feien en 3 dies i sempre eren empreses que també sortien en aquests rànquings de Great Place to Work i els millors llocs per a treballar i pensava, ostres, que no s'ha explicat, que realment aquí... Softonic, que estaria... Sí, Softonic és un bon exemple, i eren de les primeres empreses que aplicaven el teaming, no? Però també veia l'altra part, i una vegada en una xarra parlant d'això, doncs havia el responsable de la Facultat de Psicologia Social i ha dit, aquest punt és realment molt interessant per a tenir literatura acadèmia únicament sobre això, i això ha sigut un estudi de 2 anys, i s'ha convertit una mica en aquesta conclusió, que no diem que el teaming millora el treball en equip, però sí que et dona una foto, et dona, diguéssim, la foto de com està la situació actual del teu equip, i és així de senzill. Però encara així és realment sorprenent, també en el món de responsables de recursos humans, que alguns ho troben molt interessant i he conegut responsables de recursos humans que han dit que gràcies a l'existència del teaming, o al teaming test, a la prova de teaming, doncs hem canviat coses, perquè hi ha organitzacions, per fusions o per un ràpid creixement, que s'han oblidat completament de la comunicació interna i amb el teaming realment han descobert que si el teaming no és possible, com anem a comunicar altres coses. Però també és l'altra part de responsables, i això també és molt típic, que no volen saber la realitat. És una mica com no ens interessa tenir aquesta foto, però al final són les empreses que també van malament. Però
Però realment me fa gràcia de que el teaming inclús s'ha convertit en una cosa així i crec que també és un primer pas, no? Perquè clar, el maquet de la Universitat de Barcelona està molt excitat amb aquest tema i ho està movent a nivell internacional i clar, jo he encantat en parlar d'això, però tornar al mateix que parlava abans, per mi, sincerament, l'únic que m'importa, i el meu gran somni amb el teaming online també, és que això genera realment molta ajuda, sense esforç de ningú, i és una mica demostrar que realment el poder està a les nostres mans. Jo també soc una mica, aunque no tingui aquesta pinta, però una mica hippie, i penso realment, abans fa uns anys era una opinió sobre el sistema actual i ara ja és un fet, ara ja no és una opinió, les coses que no funcionen, però sí que crec que és molt maco ensenyar realment el poder que tenim entre tots, i tot el que s'està movent entre la gent, des de baix cap a dalt. Fa uns anys també hi havia un altre estudiant en una altra universitat que m'havia fet un càlcul de que si només la meitat de la gent que en aquest moment estava treballant oficialment en el món, que tenia seguretat social, si aquesta part fes teaming, quan podria generar al mes en ajuda. I la conclusió era, no recordo quants mil milions de dòlars al mes que era, que es podia generar, i comparava aquesta xifra amb la típica xifra que la G8 o la G20 dona, o diuen que donen, cada 6 mesos, i surten en la foto. I llavors era una quantitat molt més gran i además cada mes, sense esforç de ningú. I llavors, clar, quan parles d'això, hi ha dues maneres de reaccionar. Hi ha molta gent que diuen, jo m'ho crec, aunque sigui d'aquí en 30 o 50 anys, però que el teaming és com una cosa que es comença i ojalà que algun dia això és una cosa normal, com avui dia és el màrqueting a les empreses, i que tothom està en un grup teaming i tots fem teaming, i el meu somni és que en un par d'anys genera 100 milions d'euros al mes en ajuda. I això a vegades ho expliques i hi ha gent que quasi riuen i diuen, mira, sigue soñando, i altres diuen, i sobretot en els Estats Units ho he vist, com que diuen, claro que sí, això segur, però bueno, ho has de creure, i jo sempre comparteixo la part maca i la part positiva, però si, no sé com dir-ho, si tuviera que compartir les decepcions i les males notícies de cada dia, seria història bastant més llarga. O sigui, també n'he après de tot el que és energia negativa, això ja fora, això és eliminat, ja ni... Però tot, ja inclús en la família, o sigui que abans jo era el primer en discutir, en debatir, no, tot el que anirà fora. Me quedo amb el positiu i al final ahir ves que això és com una energia que es converteix en una bola així de neu que es fa cada vegada més gran. Hi ha una estadística que diu que si cada pime europea contractés un treballador, n'hi hauria tot Europa. Tu figura que, clar, quan ho veus així, a quin tipus de debat estem ficats? Com perquè, o sigui, quin vol més gallinaci que estem tenint tots, no? De no saber una cosa tan òbvia, vol dir que potser no ho estem facilitant, però això és una placa, però això és de que la suma de petits fan un supercanvi, que és majúscul, que a mi que és el mateix, és a dir, home, sembla naïf això de, tots meus, tal, i resulta que acabes sumant més si tothom hi participa que molts altres instruments ja organitzats, de vehicular pasta per aquí per allà, que potser són majúsculs, que no passa bé, i que al final no són tants diners. És a dir, que que bé que elevis els esperits d'aquesta manera. No, però és una mica la tendència que estem vivint ara i també perquè no hi ha més remei, i jo crec que és molt positiu. A mi personalment també em dona molta esperança a veure la gent jove, per dir-ho així, jo tinc 45 i l'altre dia estava en una xala en Pamplona, a la Universitat de Navarra, parlant amb la facultat de comunicació, que ells també volen ser una mica l'exemple de moure el teaming, i clar, parles amb la generació, que això té un nom, no sé si és la generació Einstein o Y, o si de 20 a 24 anys, això hi ha experts de generacions que defineixen tot això avui dia de nous i es converteix tot en ciència. Però parlant amb aquesta generació, així de 20, 24, 25 anys, aquest tipus de conceptes ho veuen claríssim i no tenen cap dubte. Jo crec que és una cosa que és qüestió de temps, és qüestió d'evolució i qüestió de fer-ho. I això realment em dona molta esperança, perquè hi ha molta gent que diuen mira com està el món i mira la joventut i el futur. Jo crec, sincerament, que és una mica al contrari, que sí, efectivament, la gent jove, els que jo conec, no creuen en el sistema actual. Volen transparència, volen coses micro, volen coses directes i ho fan. I passen per l'altre, i a mi personalment em dona molta esperança. Aquí una pregunta. Sí. Amb els 10 anys ja que porta el team, jo he sigut pràcticament des del seu inici. Sí. Però ara abans has dit que teniu un cert control
sobre aquelles possibles persones que també es vulguin aprofitar d'aquest sistema. És a dir, algú que potser s'inventa la ONG o el motiu i l'únic que vol és recaure diners per ell o per una causa potser no molt humanitària. Quan ja des de sempre és impensat, sempre pot haver algú que ho pugui fer. Ara que tenim aquests sistemes més informatitzats, que has dit que hi ha un cert control, com ho feu? Sí, no, és bona pregunta, perquè aquí, i això ha sigut un any sobretot amb l'empresa Everis, que té també un departament jurídic que pensa en els pitjors casos i els pitjors exemples, i aquí el concepte està clar, però lògicament hi ha un cert control, i això avui dia en internet també hi ha moltes tècniques i maneres de detectar coses que no volem en la web, això primer. Però després, conceptualment, a vegades hi ha gent que pregunta, puc aquí crear un club para recaudar fons para un billet a Hawaii per les meves vacances? I la resposta és sí, inténtalo. A veure, perquè aquí l'únic que es pot fer és donar €1 per persona al mes i a veure quants amics donen aquest euro al mes per financiar les teves vacances. Ho he vist inclús a l'empresa, això és un exemple... Que és lícit també. Sí. És lícit, no vull dir que... Jo no soc ningú per dir, aquí lògicament només és per a temes solidaris i això és el que compartim, però sí, tu pots crear el teu grup i si tu tens realment amics que et donen €1 al mes, has de ser un autèntic crac per aconseguir això, però es pot fer. No, però abans la gent anava venint els números i les... No, és exacte, és això. Una parella de Nadal i aquestes coses. Exacte, però després, tornant a la teva pregunta, i això m'ho pregunta molt, que algú que diu, mira, jo tinc un grup per a aquesta ONG que jo no conec i tenen aquests teamers que són del seu entorn. Si aquest teaming manager, a l'hora de transferir els fons acumulats, decideix transferir els fons acumulats a la seva compte personal, ho pot fer. L'únic que passa és que tots aquests 68 teamers en el seu grup a l'instant reben una confirmació que la transferència ha anat a la compte d'aquesta persona. I això és una mica un autocontrol de que sí. O sigui que aquí el teaming està basat en tu i els teus amics, és el punt de confiança. I sí, efectivament, però és el mateix offline, no? El que deies abans, tu en la família pots, amb cupons o captar fons, pots dir que això és per la marató de TV3, i després tu pots utilitzar per altra cosa, però a veure com expliques això a la teva família. Això és una mica la resposta, és a dir, i això... A nosaltres ens passa igual, t'ho dic perquè sempre que parles del que fan, i com saps tu que si li dones diners negatiu farà un disc o se'ls gastarà ell o no sé què. Hi ha una part que és el que dius tu, que hi ha la confiança, després que tant amb el team com amb això, tu no dones a qualsevol que no coneixes de res ni que no saps qui és, sinó que normalment ho dones a algú que ja coneixes o que coneix un dels teus amics, o vols dir aquesta part de confiança d'entrada, i després que algú que vol fer això o que vol fer discos o que vol fer el que sigui, enganyarà una vegada però se li haurà acabat per sempre més, perquè mai més podrà fer. Si seria ridícul que aquest senyor s'endués 600 € d'un mes i què faria? Ja s'hauria acabat per sempre. Vull dir que hi ha aquestes coses que sí, potser sí, tothom pensa, ostres, pots enganyar, però de fet seria molt difícil. Per exemple, va sortir la foto d'aquest pare que té un fill que té una malaltia i tal, i suposo que la compta serà d'ell, la compta privada. No, o sigui, com funciona tècnicament és que quan tu ets un teaming leader, un teaming manager, tu tens un compte virtual, és com un compte PayPal. La gent que s'apunta a aquest euro al mes és com un saldo, és com un carro de compres a nivell, que el saldo ho controles tot, és un panel de control que tu tens. El moment que tu vulguis, això pot ser cada mes, vols transferir aquests fons acumulats a la causa, que en aquest cas són els pares d'aquest nen, doncs tu com a team manager dones l'ordre de transferència. Però no va directament, perquè si no seria el número de compte d'aquesta persona, euro per euro, persona per persona. Això és una mica una història tècnica, però o sigui, tu com a teaming leader, cada grup té el seu compte virtual, que això té un còdic que lògicament ahir nosaltres no toquem cap euro, ho guardem, per dir-ho així, i el moment que tu vulguis, que això pot ser 20 persones que són 20 € al mes i tu transfereixes cada mes, o hi ha gent que diu, mira, això acumulem durant 6 mesos, te dones un ordre de transferència i el teu saldo es transfereix a la causa que tu vulguis. Això és una tècnica. Tot això està explicat també en la web, però és una mica, tampoc és cap invent nou, si funciona un PayPal o un... El que has dit pel PayPal, això es pot tornar una explosió que després pugui ser no ingovernable, però que siguin uns grups de pressió importants. El PayPal de moment cobra una comissió mínima
i els diners queden uns dies allà, que és el negoci d'ells més que la comissió, és que entre cobrar i pagar, la gent s'apunta per la confiança i l'anonimat de la... Això també és important, la gent no li agrada donar per internet el número de la Visa ni la compta corrent. El PayPal et salva d'això, és un escut. Però quan això exploti, i a més això també és exponencial, el que has dit tu, pot ser com el Facebook, del que ara en 2 anys ha sigut exponencial. Hi haurà uns milions de diners navegant durant uns dies sense ningú i això poden haver depredadors. I no dic per Hisenda, però... No, i això ho pregunten molt, és molt senzill d'explicar. O sigui, per començar, la forma jurídica del TIMI, que lògicament ara hi ha model, que és una fundació privada, i això també n'expliquem tot arreu a la web, no és una empresa, és una fundació privada, com qualsevol fundació, que té els seus controls, que és molt difícil, o sigui que aquí no podem guanyar diners ni ho volem, és una fundació privada. El fet que a vegades hi ha gent que tenen aquesta actitud negativa i diu ara ja he descobert el truco, que aquí s'acumula fondos, interessos i al final, ara muy listo, que al final, mira, si això vols pensar tens l'opció de no participar, és el mateix que diu. Perdona, he fet advocat de diable. No, però això està bé, però m'agrada, perquè això representa molta gent que volen pensar. I aquí tot està explicat a la web i és una cosa molt transparent com a qualsevol fundació, perquè ho hem de fer, inclús volem ser més transparent del que hem de ser per llei, però et puc garantir que els grups i els bancs darrere que mouen això, perquè clar, tenim partners que assumeixen aquestes comissions, ells paguen una quantitat important, però que avui dia, no sé, posem que un grup s'acumula 6 mesos 1.000 euros i llavors hi ha un interès, però ja sabem com estem els interessos avui dia, i les comissions que ells han de pagar a una Visa, a un Mastercard, a American Express, a un PayPal, et puc garantir que és bastant més que... No, ja te lo digo, bastant molt més, però bueno, és interessant que la gent s'ho pregunta. I després el que és la seguretat de deixar la teva targeta en internet o el teu número de banc és el que deia abans, que crec que és qüestió de temps, perquè en Estats Units, igual és casualitat, però fins ara mai ningú me l'ha preguntat. És una altra cultura, també ho has dit abans d'Amèrica. Però la gent hi arribarà i això serà... O sigui, aquí hi ha de tot, jo personalment faig de tot per internet, perquè ara me moc molt en aquest món i ni m'ho pregunto. I als Estats Units la gent, com es diu això, dona per fet, que quan tu tens una web i fas un pagament per internet, això està bé, i si no està bé, hi ha, com es diu, inclús per denunciar-te i per aquí, la veritat és que hi ha molta gent que diuen que oye, yo no voy a dejar mi número de cuenta aquí en una web que no conozco, no? I el tot. És una mica aquest grup d'aquest nen malalt que en poques setmanes té quasi 700 persones que han deixat el seu número de compte perquè avui dia encara no tenim l'opció de targeta de crèdit, que això serà d'aquí 2 setmanes. O sigui, per algun motiu hi ha 700 persones que sense problema s'han registrat, han deixat el seu número de compte, però després també hi ha altres grups que diuen no, ara que veig que has de deixar el número de compte, això no m'agrada. És qüestió de temps. Jo crec que aquí és crear la base. Jo tinc la sort que hi ha un equip de molts experts que ho estan desenvolupant. També haig de dir que a nivell personal, jo m'ho passava millor en l'època quan només estava difundint el TIMI com una idea, perquè és una idea, jo no toco res, que tothom aplica la idea. I aquí és més un tema amb aquest tipus de... el que dic, és que faig bé ni m'ho passo bé, i menys mal que hi ha aquest tipus d'empreses que ho estan fent per mi, i menys mal que tinc l'oportunitat per anar als Estats Units on jo faré altre cop el mateix que he fet aquí fa 10 anys, és començar, és crear i poca cosa més. Inclús no només jo l'opino, també els responsables de l'empresa que m'han dit no, millor que de baixis perquè això fas bastant millor que l'altre. Però és una mica, és l'evolució, o sigui que l'internet està ahí, les xarxes socials estan ahí i el futur va per ahí. I ara estem amb una base que d'aquí en 2 anys estic completament segur que serà completament diferent. El concepte no, el concepte serà el mateix, però a la web, això és com tot, si ens acordem com era la web de Facebook fa 6 anys era bastant diferent i totes les opcions. I aquí, estem també en dia 1 d'internet perquè sembla que ja està tot super lluny i està tot super desenvolupat,
però a vegades parlo, no sé, amb el president de Grup Entecom, que realment és un dels gurus, no? Que ha començat fa 15 anys, i sempre diu el mateix, que estamos en día 1, que no ens podem imaginar el que vendrà, i lo important és estar, és començar, i no et pots imaginar per on anem i com estarem millorant, i això és una mica una resposta, no sé si és una resposta a la teva pregunta, però... Una curiositat és això, o sigui, quina importància és això que només sigui €1 i que no es pugui donar més. És sagrat. No, jo, però... Per mi, primer ha sortit quasi de casualitat, no? Era una empresa i hem dit, mira, aquí som tots iguals, €1 era una manera fàcil d'explicar-ho, però parlant amb la gent, que jo crec que és el més important, parlar, escoltar, tenir el feedback, i ja són molts anys i moltes empreses, i sempre era la mateixa resposta, de gent que va dir, no, aquí la clau, també és una mica el missatge de que almenys en aquest projecte som tots iguals, perquè en la resta del món som tots, ja tot està basat en diferències, però aquí almenys som tots iguals. El teaming és la rapidesa, és simple, no has de pensar, i hem vist que també és molt important el foc de fer una cosa i ser diferent en una cosa. I llavors hi ha molta gent que m'ha dit, jo vull que també tingui l'opció que sigui obert, que posi altre candidat perquè aconsegueixo més. Llavors diem, encantat de compartir altre tipus de plataformes on ho pots fer, però aquí l'únic que pots fer és això. O sigui, aquesta pregunta és realment, en el concepte, és algo sagrat. En plan broma, un motiu és per no sortir de l'euro. Si no serà una caseta. No l'he pensat, al final el teaming salvarà el... No l'he pensat. Hi haurà accionistes majoritaris, és la idea. Agrada això, no? Sempre hi ha lobbies i grups de pressió i accionistes majoritaris que espatllen els projectes tan macos com aquest que estàs fent tu, i això de base de matar-lo. Aquí no hi ha un senyor Botín que es posarà aquí... No, és el concepte. Mira, l'altre dia, ja ni me'n recordo, crec que tu l'estaves explicant a tu no me'n recordo, que fa pocs dies m'havia invitat en un acte, estava amb el conseller Francesc Homs, el portaveu del govern, que volia saber més del teaming, i també al final deia, home, això és una mica el que fem al govern, és com entre impostos, i al principi jo pensava, a veure, això va en broma o no? I llavors ell començava, perquè veia que jo estava somrient, i jo he dit, home, va començar pagant impostos no és voluntari, i teaming és per començar, i llavors seguíem, la democràcia també és molt relativa, i llavors la conclusió era, és més aviat el contrari, de lo que està fent. Però a Renfe sí que podríem posar una creu per ti. Això ja cal veure més gent que ho diu, perquè, bueno, ojalà que un dia... Jo us volia comentar, jo vinc amb interès del teaming però per una altra banda. Jo vinc de la Fundació El Maresme, som una entitat que treballa per discapacitats intel·lectuals aquí a Mataró. Jo concretament estic dins l'àrea d'I+D, que desenvolupem projectes tecnològics, alguns són activitats multimèdia que no se centrarien dins del crowdfunding. De fet, ja fa temps que ens hi estem donant voltes i bueno, també ja parlarem amb vosaltres a veure com ho podem fer, però en quant a teaming, hi ha una estratègia de teaming, perquè clar, jo ara estic veient que nosaltres, Fundació El Maresme, què fem? Tenim la butlleta de col·laborar amb la Fundació El Maresme, donar tant al mes, sortegem un sopar a no sé on i recaudem diners, i llavors, clar, jo com a entitat, hi ha una estratègia o es fa poc es crea una estratègia per les entitats, perquè jo el primer que m'he plantejat aquí, som una entitat relativament gran, de com ens fiquem a dins del teaming, com a entitat, com a departament, com a algun projecte en concret. No, és bona pregunta, és a dir, no és l'estratègia, és l'eina, o sigui que el teaming abans era la idea, com aquí està la idea, i passava molt en els últims anys que hi havia entitats que oferia el teaming a empreses que coneixien, fes teaming per nosaltres, i moltes ONGs i fundacions han aconseguit, i avui dia encara tenen 5-6 empreses que fan teaming per ells i ens dona una quantitat al mes important perquè ells mateixos ho han mogut. Que també ha passat casos, que també n'hi ha après molt, que hi havia ONGs que han oferit el teaming com a idea a una empresa, alguns ho han fet, però després de 3 o 4 casos han vist que una empresa ha dit ens encanta la idea, però al final hem votat democràticament de triar un altre projecte. I ahir també he vist diferents attituds, hi havia ONGs que han dit això és molt maco, perquè realment el missatge és ajudar, si és per mi, per la nostra ONG, millor, però si no és per nosaltres, almenys que sigui per un altre. Però després també hi havia patronatos que han dit prohibit moure el teaming perquè existeix el perill que al final es fa per una altra ONG. I així també he après molt, quan jo, i ara torno a la teva pregunta, però quan jo venia del món de les multinacionals i me començava a moure en aquest món de les ONGs,
jo pensava, això deu ser un món tot de pau i amor i tothom s'ajuda, i he vist, ostres, això és pitjor que la multinacional. És que inclús jo estava pensant en l'autoteaming, no? Dins de la mateixa fundació que la gent destinés €1 per a projectes. Bueno, però això ho plantegis a veure com reacciona la gent també, vull dir. Bueno, això era el teaming fins ara, que les ONGs també ho movien d'aquesta manera i alguns també amb èxit, però ara en el teaming online, igual que ha fet aquesta ONG, que han creat el seu grup, i entres i URC, fas una descripció del teu grup, fas descripció d'un projecte, que això també és molt important, que necessitem 3.000 € per adaptar el projecte, que sigui una cosa tangible, i a partir d'ahir tens el teu perfil, tens el teu grup. És el mateix que quan tens un perfil a Facebook, i les eines són per això. Si tu les utilitzes bé, al final aconsegueixes alguna cosa. Si tu només crees un perfil a Facebook i no fas res, ahir se queda. I aquí és una mica el mateix, el que recomano és realment crear el grup teaming aquí en aquesta eina que està online i ho pots fer a qualsevol moment, que és gratis, és realment crear aquest grup i a partir d'ahir moure aquest perfil. Jo no sé si sou molt actius en Facebook o xarxes. Facebook sí, anem publicant, anem fent amics a poc a poc, en tenim 400, però clar, els 400, si els 400 cadascun fes teaming, és 400 €. Ahí està, i això és el que pots fer demà mateix, crear aquest grup. Fer un mailing a una base de dades, posar el link, això fan cada vegada més fundacions que tenen ja el seu grup teaming i ho posen com un fixe en la seva web corporativa. Moltes ja tenen la F de Facebook, l'ocell de Twitter i el cor de teaming, hi ha com una cosa fixa. Com a grup ho pots crear tu mateix. Sí. I la gent entre el grup també es pot comunicar entre ells i poden anar aportant idees. Hi ha un foro i això també és un punt molt important, que aquest foro que la gent també opinen sobre el projecte o proposen projectes nous, poden votar entre tots si la fundació proposa 3 projectes per financiar i això és a dins d'aquest mateix espai. Això és una mica... O sigui, com he tirat, i la veritat és que aquesta eina, i veuràs que la majoria d'aquests 260 i pico de grups, quasi són tots ONGs que han creat el seu grup, que ja han començat a moure el tema, però també hi ha uns que ho mouen i ja aconsegueixen aquest resultat, que va creixent, i altres que diuen, mira, crea un grup i no passa nada, però clar, depèn com utilitzes l'eina. Sí, una cosa que deies molt interessant, que li deies amb ell, és això, que hi ha d'haver un projecte concret per alguna cosa. I això és una mica el mateix que veiem nosaltres, que la gent es motiva més si hi ha una cosa concreta, perquè a vegades hi ha gent que organitzen un festival, organitzen qualsevol cosa. Necessitem 3.000 €. I dius, bueno, però per què necessites 3.000 €? No, digues per què. Perquè llavors a nosaltres ens fa més il·lusió donar, sabent que si ho aconsegueixes podràs fer això determinat. Que si no és una ONG que et diu, necessito diners, doneu-me, no? Això és molt important i jo crec que hi ha moltes coses que estan en relació quan fas coses, sigui pel que sigui. I nosaltres tenim una altra cosa que potser no hi és, que és això d'haver d'arribar a un objectiu, que també és una cosa que motiva la gent, perquè quan hi has d'arribar et motiva i ho has de fer en un temps determinat. Això és una altra cosa, però vull dir que aquest fet d'haver d'arribar a un objectiu i haver-hi d'arribar a un temps determinat és una cosa que ens motiva. Tots sabem que quan et diuen, ostres, has d'acabar aquest article per diumenge, doncs et motives i segur que l'acabes. Fes-ho, no l'acabes mai, perquè no t'hi poses. Molt d'acord, i també el que he vist, que és molt important, és compartir el resultat. Quan la gent, una vegada que veu el resultat, es motiven molt més per a fer el mateix, i això he vist en empreses. PortAventura és un bon exemple, és una empresa gran que fa teaming fa anys amb milers d'empleats, inclús l'empresa dobla, inclús crec que triplica la quantitat, perquè la majoria de les empreses fan això, és a dir, mira, un euro al mes és simbòlic per a qualsevol persona, doncs doblar aquesta quantitat és igual de simbòlic i així fem entre les empreses bones, diguéssim, fan això. I PortAventura, clar, són molts euros cada mes i crec que cada mes o cada 2 mesos trien un projecte, projectes que al final sempre han proposat els empleats, i tenen la típica revista interna per als empleats i cada revista tenen 2 pàgines per compartir el projecte al final amb un reportatge de què s'ha fet amb aquests fons. I diuen que sempre després de compartir els resultats així hi ha més gent que s'apunta i aquí passa el mateix, que una vegada que tu realment en el teu grup demostres que mira, gràcies a aquests 300 que tenim en el nostre grup hem pogut realitzar aquest projecte, doncs és més fàcil d'explicar-ho. Sí, i justament el que jo pregunto és sobre el perfil d'empreses, que ara es parla dintre de PortAventura, la majoria d'empreses que tenen teaming són grans empreses, són multinacionals o... No, a nivell d'empresa, no a nivell de ronda.
O sigui, de les empreses que coneixem, que hem confirmat amb nom que fan teaming, més de la meitat són empreses mitjanes, són així de 300-400 empleats, perquè hem vist que hi ha moltes empreses molt petites que també n'hi ha, hi ha empreses que per mi són exemples molt macos, empreses de 10 o 15 empleats que diuen, mira, són 15, l'empresa el dobla i són 30 euros al mes i entre tots podem apadrinar un nen en tal fundació. Hi ha multinacionals que això crida més l'atenció, Danone, Ikea, hi ha empreses que ho fan amb milers d'empleats i generen molts diners al mes, però també en les multinacionals sempre és molt més difícil de moure el tema, de començar-ho, a vegades comença en un departament i en una multinacional és més complicat, però hi ha bastants casos també. Per l'empresa mitjana, així el tamany tipus 300-400 empleats, està una mica entremig, tenen ja una quantitat que té sentit que la gent se motiva, com mira, entre tots ja són 300 o doblem la quantitat, 800 euros al mes, i és el tamany on la comunicació interna és més fàcil, la gent es coneix i això és el tamany, diguéssim, el que he vist ideal per a ti en les empreses. A través de recursos humans normalment ho implementeu? Mira, sí, els recursos humans ha de ser per a mi el departament que dona suport com a empresa a la persona que ho vol moure, però realment el team manager a l'empresa no ha de ser la directora de recursos humans o el director general. Per a mi és el perfil, i aquest perfil sempre existeix, saps? La típica persona que organitza les porres de futbol i els sopars va de taula a taula amb un sobre per un aniversari. Doncs és el team manager perfecte, perquè són les persones que mouen voluntàriament, ho fan d'acord i i això, entre companys. Quan el jefe envia el director general i no s'explica bé, és com aquest, ara només faltaria que em treuen un euro de la nòmina. Però sí que he vist la combinació d'una persona que ho fa així el perfil porres de futbol i sopars de Nadal, però amb el suport de l'empresa. Clar, és molt potent que aquesta persona ja pot dir, mira, tenim el suport de l'empresa dobla la quantitat i qui s'apunta. I això és realment el millor. És que no és el concepte de donacions ni fundacions. S'assembla tot això, però la base és aquesta, de baix a dalt seria. Les fundacions al final no saps què financen, al final financen partits polítics i el Palau de la Música hem vist com ha acabat, no? Mira, també és curiós, perquè també la majoria de molts projectes que ja s'han financiat amb el teaming els últims anys, quasi tots són projectes petits, de fundacions petites, on hi ha un contacte, un vínculo d'una persona que coneix o col·labora amb una petita ONG o una ONG que està al costat. En Argentina, per exemple, hi ha molts casos de teaming, però també és un país on hi ha molta corrupció i molt poca confiança, però hi ha molts casos de teaming per a un comedor de niños que tenen al costat de l'empresa i on coneixen la directora i on tenen la garantia que aquests 200 pesos al mes els arriba. He vist inclús en Mèxic era un cas de teaming que la gent ha decidit, i això era PepsiCo, una empresa gran ahir a Mèxic, ho feien amb 10 pesos mexicans, que no és exactament un euro, però sempre és el preu una mica menys del que costa un cafè en un bar local. Això és una mica el missatge del teaming. I en aquesta empresa m'havien invitat i realment m'havia emocionat aquest exemple perquè hi havia moltes propostes de fer teaming, ONGs, petits, una mica més grans, però hi havia una empleada que havia proposat fer teaming per financiar una cadira de rodes per al seu germà, que estava, com la meva filla, que tenia una malaltia, que no podia caminar, i clar, és un país on no hi ha seguretat social com tenim aquí, de moment, per financiar aquestes coses, per això també puc parlar de coses de la cadira de roda i tal, però aquesta noia havia proposat amb un vídeo del seu germà, una família molt humil, que volia, la seva proposta era comprar una cadira de rodes per al seu germà. I clar, com us podeu imaginar, el 99% ha votat per comprar, el primer projecte era comprar la cadira de rodes per a aquest nen. I jo crec que amb el teaming online també el futur va per allà, que la gent vol cada vegada més aquest tipus de projectes per a una persona, una petita ONG, i després hi ha l'altre debat de les macro-ONGs que tenen macro-subvencions. Això tenen altres maneres que també tot suma i tot també tenen la seva raó d'existir, però el que és la gent, el que és de baix cap a dalt, hi ha una tendència que la gent, i no sóc jo que ho dic, és el que està passant,
que la gent sempre prefereix algo molt petit, algo molt tangible. És concret, és transparent. És concret, és confiança i no tens aquest debat de que aquí, aunque sigui €1 al mes, però un 20% d'això s'anirà a viatges o a l'hotel. Tenim calculat quants més o menys projectes s'han financiat ja a través del TIMI? La dada que tenim, que avui dia, bueno, això era fa 2 anys, ara ja està fora de Perquè el respalda algo molt bo, que són els anys, des del 1998, que ara ja hi ha poques empreses, ho podem dir, i a més, si dieu la quantitat potser de projectes o els diners que s'han destinat a això, llavors la revenda de TIMI es multiplica. Són estimacions, no? El data concret que tenim d'aquest estudi, que eren aquestes 1.000 empreses, o una mica més de 1.000 empreses, que generava ja fa 2 anys 200.000 euros al mes, i això fa 2 anys, i això avui dia, ara anem a reprendre aquest estudi perquè hi ha molts més contactes i clar, avui dia serà molt més. I clar, això és com que ha anat a poc, no? O sigui, els primers 5 anys igual havia només 50 empreses o 100 empreses, de repente havia el tipping point, el punt del boom, del fort creixement. O sigui, no tenim el dada concret de quants projectes s'ha financiat, però sí que hem vist un promig de que les empreses normalment financien un projecte o 2 projectes a l'any. Normalment es tria, depèn una mica del tamany, però cada 6 mesos o cada any es tria un projecte, perquè això té bastant sentit. El promig, això sí que sabíem que era, en 1.000 empreses, el promig era 200 euros al mes, o sigui, el promig era un equip de 200 persones o 100 persones i l'empresa el doblava, i clar, això són molts projectes. I això és el maco en l'online, aquest tipus de cosa es pot veure, i el que pensem que aquí al final hi haurà una mica l'efecte Marató TV3, que quan veus que, mira, entre tots hi ha tants grups, ja estem generant tants euros al mes, ja s'ha financiat, però clar, en internet avui dia es pot posar tot, no? Però social benvingut sigui. Sí, tot, mira, ja han financiat tants projectes, en tants països, i clar, aquest punt de referència, d'estadística, també, ara estem començant, o sigui, ara hi ha poca cosa, però això... Però això n'hi ha molt bé de la venda, això també, vull dir que la gent pugui tindre aquesta referència. Sí, jo crec que, sí, per això et dic l'efecte Marató TV3, quan la gent realment veu que, ostres, entre tots, mira què estem fent, i aquí es pot €1 al mes. Està canviant ara. Sí. I aquí també el que veiem és amb el perfil, també no ensenyo, el perfil que tu tens en el TIMI, que al final la idea és que col·labores en un grup, però tu pots col·laborar en 5 grups i et costa 5 euros al mes. I llavors el que passa és que tu al final tens el teu perfil, i ensenyo el meu, i jo haig de dir que jo soc una mica radical, perquè jo ara en 32 grups, l'altre dia la meva dona també m'ha dit per allà, no és el mateix que donar un me gusta a Facebook, perquè una vegada que tens el teu perfil, és molt fàcil, tu neixes a un grup i clar, conec amb molta gent i mira, 32 euros al mes, tinc la sort que m'ho puc permetre, però en el teu perfil al final tindràs això, i veus els grups que lidero, uno que ara he començat i participo en tots aquests grups, que tots són grups de coneguts, d'amics, i uns grans o altres ja petits. Però això que és el teu perfil en TIMI, el que aquí volem en el futur és una mica el perfil que tens en LinkedIn, que això ja pots visitar, això és el teu background professional, i aquí és una mica el teu perfil... És el perfil de cada persona. Sí, és un petit xantatge solidari, però és una mica com el que passava quan començava a Facebook, que començàvem a buscar amics si estaven a Facebook ja o no. I aquí és una mica el mateix, que una vegada que estàs, aunque sigui en un grup, per €1 al mes, és el fet d'estar, També m'ha passat inclús en grup Intercom amb companys, que abans també em diuen m'agrada la idea, perquè era una idea, i era, bueno, compta amb mi, també t'ajudo i tal, però clar, no podies controlar. I ara també hi ha companys que diuen, no m'agrada, però també dic, no, però estàs o no? Perquè ara ja no hi ha excusa, o estàs o no estàs, I jo crec que per un tema solidari està bé fer-ho així, de tenir-ho tot transparent i que això sigui... És una mica una combinació de xarxa social i plataforma de crowdfunding. I per on acapar-ho tant, perquè estic aquí. No, que sempre m'ha passat... Ningú t'escolta. No, però... Llavors, la cosa és ara, si nosaltres volem començar-ne una, només entrem aquí és entrar i ho veràs, i també m'interessa molt el feedback de
o sigui, la gent que només me diuen m'encanta, això no m'ho crec. Jo prefereixo tenir un llistat, això realment té molt més valor, de que mira, aquesta part no s'entén bé, o aquí tenia aquest problema, això realment té un valor, això és el que més demano a la gent, d'entrar, i no per aquest senzill només, però realment donar una mica el feedback, perquè en aquest tipus de projectes, i segur que passa molt així. Hi ha tantes coses, no? I quan tu estàs molt ficat en el teu projecte, tu ja no veus les coses, i justament has d'escoltar, no? I això és realment el que més demano a la gent. I ho veureu que és entrar, és crear el teu grup, apuntar-te a un grup d'algú que coneixes. I les empreses també ho poden fer online? Les empreses? Sí, hi ha cada vegada més empreses que el que deia abans, uns prefereixen seguir amb... Felicito de veritat per la idea, que és genial i m'he d'anar volant i No, moltes gràcies. Adéu. Les empreses, hi ha uns quants que ja tenen també el seu grup, perquè veuen l'oportunitat també de fer, a nivell RSC, de fer un teaming amb els seus clients. Hi ha cada vegada més empreses i ara començaran uns grans, l'altre dia estava parlant a Madrid, amb Orange, que clar, tenen un moviment en Facebook, em sembla que tenen 300.000 seguidors i fan concursos i coses d'aquestes, i aquí veuen l'oportunitat, ja fan teaming amb els empleats, però diuen no, aquí volem un grup teaming per trobar aquest punt qui s'apunta al nostre grup teaming perquè és bo per la seva marca i al final poden generar, no sé, igual s'apunten 10.000 i són 10.000 al mes per a projectes que la gent trien entre ells. O sigui, per les empreses és més una oportunitat de fer teaming amb els clients. Llavors és l'empresa que fa el grup? O sigui, el team manager Sí, en aquest cas seria la responsable, el teaming manager, el responsable del màrqueting, que és el mateix que qui és la persona que crea el perfil d'una empresa a Facebook. Perquè avui dia cada empresa té el seu perfil a Facebook, doncs tenen un community manager o és el departament de màrqueting, depèn de cada empresa, però aquí és una mica el mateix, de crear aquest perfil i veure l'oportunitat de també buscar una mica aquest punt d'una sana competència, perquè ara, avui dia, també hem vist que Facebook és la referència perquè és el més gran, però hi ha com una competència, a vegades escolto així a la ràdio, al cotxe, i escoltes com, bueno, entra en nuestro perfil Facebook y ya somos 30.000, ¿no? Y es como, mira, qué bien. Y vas a un otro canal de radio y es como, nosotros ya somos 35.000, ¿no? Es como una competencia y bueno, por algo será, incluso entre futbolistas, ¿no? Entre Ronaldo y Messi, que té més seguidors i fans. Jo penso, bueno, si existeix aquest tipus de competència, ojalà tenir això un dia al teaming, de que les empreses, com mira, en el nostre grup teaming ja tenim 25.000, i estem cada mes generant 25.000 euros en ajuda. Això és una mica... Almenys és un dia, almenys s'ha d'intentar i tampoc hi ha res que perdre. El maco amb un projecte així és almenys intentar-ho, i no hi ha res que perdre. I el projecte és econòmicament sostenible des del principi, no? Mira, bona pregunta també. Perquè clar, ara s'ha de la fase, suposo... Això és, a veure, tinc la sort que ara hi ha aquests dos sponsors, el grup Intercom i Everest, i Duridor, que entre els dos han invertit fins ara quasi 1 milió d'euros. Clar, perquè això és un equip de 10 persones, són enginyers, són sistemes, i és molt diners. I això són sponsors fins ara. Però estem veient el model que realment volem és justament en aquest grup que jo he creat, que ara només n'hi ha, em sembla que 160 teamers, però aquest grup, el Teaming for Teaming, és una mica la visió que tenim de financiar el projecte del futur, de que el proper teaming financia l'estructura. És una mica que Wikipedia, ja sabeu que Wikipedia no té publicitat ni res, són els usuaris que donen i viuen d'això. I aquí volem el mateix, que aquí ara és simbòlic, que hi ha 160 persones, que no està mal, perquè no han fet soroll res, però aquí és dir, mira, el dia que estem en 40 països i hi ha milions de persones que fan teaming, ara és possible de tenir un grup Teaming for Teaming, on hi ha 20.000 persones i tens 20.000 euros al mes, i amb això financies tota l'estructura. O sigui, la idea és aquesta, això és inclús en un business plan que ha fet Everest, que tot està molt ben definit, és l'estratègia, que el futur és que el proper teaming, i no només per motius econòmics, és també que nosaltres hem de ser els primers en demostrar que el teaming realment funciona i dona realment que ha de ser possible que una fundació, perquè som una fundació privada,
por el teaming, ¿no? Y también, claro, això ja és més a nivell personal, però també sentir la llibertat de no dependre ni de sponsors, ni de subvencions, ni de crisis. Això ja és el somni, no? Però bueno, és quasi matemàtic, perquè el moment que això comença a créixer als Estats Units i comencem a fer una mica de campanya, això creix, o sigui que aquests 160 que veus aquí, quasi tots són team managers d'altres grups que han vist que l'eina realment les està donant ja cada mes una quantitat i clar, no demanen res a canvi, no costa res, però aquests team managers diuen, almenys me puc apuntar a aquest grup, un euro al mes per ajudar. Agraïment a vosaltres per haver funcionat. I el que fem aquí, és la definició aquí, el dinero que recaudemos es para financiar el desarrollo de la web, para cada vez haya más grupos, es això, es financiar. Que això és curiós, que al final un grup així, que estem convençuts que en el futur també pot tenir milers de teamers, perquè té un sentit, perquè hi haurà molta gent que volen que aquesta eina existeixi i que creixi, però al final és una fundació per pagar nòmines i per pagar Amazon, no? Però també hi ha això, el mateix que Wikipedia, hi ha molta gent que donen, perquè li agrada Wikipedia, però Wikipedia també no és para un pobre agua potable en un país africà, però bueno, això és el maco de la llibertat, que cada gent diu, mira, jo crec que en aquest tipus de projectes vull donar un euro aquí. És un projecte solidari. Sí, al final és... Sí, però és curiós, però saps que és curiós també... Però saps que he vist és curiós quan parles amb temes d'administració o obres socials de les caixes i demanes subvencions per a una cosa així, ja ni perdo el temps amb això, perquè és una mica... Clar, com si és una cosa nova i això no encaixa en cap casilla, no? Perquè en els últims 30 anys això no existia, llavors... I és una cosa nova que jo crec que indirectament, home, és una eina que pot tenir un impacte i pot ajudar a molta gent, però com això no existia fins ara, ja és com no encaja, no? I així ja, bueno, aprens que, mira, el tema de subvencions ja no perdo el temps, però l'altre dia també sentia algú que era un tema sobre el por al canvi, no? Que això és una cosa, que això també ja és un altre debat. Però també era algú que realment estava fatal, que ja estava sense res i 2 anys ja sense feina i ha dit, no, però jo no canviaria mai, no? I esto és molt fort, no? Però bé, això ja és clar. Jo crec que justament canviar a vegades és bo, no? Però bé. No sé, som Molt bé, doncs jo agraïm-vos moltíssim la vostra assistència, a vosaltres també. Hem estat poquets al final, però jo crec que molt interessant tot el que ens heu explicat a tots vosaltres. I reiterar-vos que estem aquí. Jo tinc unes ganes de fer teaming, que demà intentarem moure alguna cosa. I això és el bo que a partir d'ara, d'aquí uns dies puc controlar si realment estàs ja funcionant. I això és el bo. Ho farem. No, és pressió. Ara encara no, però al futur sí. O sigui que tu tens el teu grup privat o públic, el teu perfil obert o públic. O sigui que al final tindran moltes funcions que les xarxes socials ja tenen. Que això és el maco, no? Que aquí la meitat de la nostra feina Facebook ja l'ha fet. Només hem d'adaptar-ho i res. No, i gràcies per l'oportunitat, per la invitació i per escoltar tot això. Molt bé, Molt bé. deixa'm dir. Merci.